com s'aixecava això. Senyoreta, li puc ensenyar com s'aixecava això? M'ha tocat a la jugar. Neus, hola! Ai! Neus, hola! Neus, no! Neus! Xenia, per tant, que tiro les dones. Dobles! Vale! Sí! Hem de forçar per agafar cada boti sense cremar ningú. Si fa falta ho fem aquí fora, hem de rotar. Llavors el passem per l'aigua i passem suau. L'aigua no